La depuració a les empreses ferroviàries va ser particularment dura per les dones, en el sentit que eren jutjades no només per la seva conducta pública o ideologia, sinó també per la seva conducta privada o moralitat. Les causes de la separació de les empreses ferroviàries, és a dir, l'expulsió de la feina, normalment era tenir idees d'esquerres, haver participat de vagues o dels fets del 34, a vegades simplement tenir familiars homes d'esquerres, significats, portar algun signe de distinció, com per exemple un mocador vermell o un mono de miliciana, o haver fet alguna manifestació en contra de l'exèrcit nacional o de la gent de dretes.